Tira-ho de dalt. Té gana. Molt bé. Podem moure... Al mateix cos no es pot moure... Dues vegades. Molt bé. En un sentit, en el sentit de la seguretat de la persona. Sí, ja ho fico. Muntem. Cada quan la muntem. Cada vegada que es passa, que es cau... No. No. Es va donar així. No, venga. Y tira, ¿vale? Y mueve el cerdito, ¿vale? La ventana de acceso, las ventanas de arriba y el tejado. Pues el movimiento construye una pieza. Pone una pieza. Cuando acaba el movimiento. Eso aquí, se mueve el lobo, este va a la olla. Un llop. Quan tires si surt un llop, el llop es mou. Vale. Un, dos i... Aquests... No, o sigui, no es pot entrar fins que no estigui del tot construïda, però en el moment en què caus pots construir una. Sí? Per tant, construeixes això... Vinga, a veure... Ai, no... Ara, el vermell o el verd? Olla, què voldria dir? Olla vol dir per treure... És igual. Un, li fas pam i pipa i et quedes aquí. O llop. Un, dos... Va dintre o amb un u o treu una casa i entra. Que pot ser molt divertida. Com treguis un llop... Ara sí que ha de moure per... Ara de moure... I aniria cap a davant. Ala. Ja s'acaba la partida. Que un havia construït una casa de palla, un altre una casa de fusta, l'hem d'anar sola. Si un dels altres porquers estan aquí a les olles, i ara aquests dos... Agafa un. Ja tira. Tres. El porquet blau surt el verd, el que vulguis. Sí, i puede...